Llegim Les ratlles de la vida, de Raquel Ricart Leal. Noms de dones senzilles i úniques. Vicenta, Ermerinda, Bàrbara, Rosa, Llúcia, Regina. Totes elles família. Àvia, filla, mare, germana, neta. Què són les ratlles de la vida? Solcs esculpits a rostres, arrugues que es formen en moments cabdals de la vida, marques que desgranen alegria, dolor, patiment, sorpreses. Cada ratlla, una història, un amor, un desamor, una il·lusió, un desencís, una promesa, un engany, una alegria, un sotrac. Què tens a la cara, iaia? Les ratlles de la vida. I què vol dir això? Cada ratlla que veus és una història. Me la pots contar? Quina de totes? Les ratlles de la vida, un aplec d'històries profundament humanes que va teixint el passat i el present de 4 generacions de dones valencianes. T'animes a llegir la novel·la? Avant, la pots trobar ací. Llegim.